primer principi rector que emana d'aquest Consell és potenciar els principis d'igualtat, vist com un òrgan d'assessorament, d'informació en aquestes tasques. També fa propostes concretes per a les diferents àrees municipals i entre elles també fa una correcció i una revisió dels plans d'igualtat que anem aprovant per part de l'Ajuntament de València. Es un espacio de participación en el cual nosotras tanto nos informamos como aportamos. Tenemos la oportunidad de dar nuestras opiniones acerca de cómo se está haciendo o de qué cosas se pueden hacer. Poder dirigirnos directamente, adreçar-nos directament a les institucions. Hacer propuestas, colaborar y realizar cualquier acción. Poner cuestiones en común, discutir cuestiones importantes para la igualdad. Trabajar el 25 de noviembre lo que es la violencia machista, trabajar las violencias y el 8 de marzo. I estem donant suport on faci falta. És molt important que la dona treballi colze a colze i sobretot que tinga representació dins de les institucions. Ens dona la possibilitat de servir també com eslabó entre la ciutadania i l'administració, en aquest cas l'Ajuntament. Sense aquesta comunicació, sense aquest escoltar, aquest feedback, és molt complicat fer política, és molt complicat prendre decisions que siguin les més certeres i les més adequades depenent de cada moment. Llegar a brindar soluciones concretas y más eficientes a las mujeres que están en una situación de vulnerabilidad. Portar propostes al Consell de la Dona que tinguin que veure en augmentar o disminuir la desigualtat de les dones i els homes, i en aquest cas amb dones amb diversitat funcional. Pense que és molt important que la veu de la dona gitana estigui representada allí. Col·laborar en totes les entitats que estan fent accions encaminades a buscar la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, penso que és positiu. Treballar en xarxa és el que té, no? Que si el que nosaltres no fem, pues ho fan unes altres, el que nosaltres no conem, coneixen altres. Ejercemos esa sororidad que existe entre nosotras, entonces que es tan necesario hoy en día. Trabajando continuamente a través de esta red de asociaciones que trabajamos por el feminismo, es decir, por la igualdad entre mujeres y hombres. Estos consells són importants perquè no sols se pot passar part de la gestió que se fa des de les nostres institucions, tant municipals com de la Generalitat, sinó que també se recolleixen les propostes, les visions o les impressions de les pròpies entitats que participen en ell.